L'art pot salvar el planeta. Aquesta és la premissa del projecte Be an Artist to Save the Planet, del qual participa l'Institut Sant Pere i Sant Pau. Ho fa conjuntament amb els alumnes i professors de tres centres educatius d'Itàlia, Polònia i Turquia, que durant aquests dies estan de visita a Tarragona. Divendres oferiran una cantada amb els alumnes catalans amb la protecció del medi ambient com a tema central. Els objectius més importants d'aquest projecte és principalment conscienciar a la nostra societat de la importància de fer coses petites que estiguin al nostre abast per a cuidar el planeta, per a cuidar la nostra ciutat, el nostre poble on vivim. No? Be an Artist to Save the Planet va començar l'any 2019 i des de llavors els centres educatius participants han mantingut el contacte telemàtic. Els seus alumnes i professors han desenvolupat activitats com cinefòrums o xerrades conjuntes vinculades a l'ecologisme. Per a mi ha sigut un plaer poder participar-ho aquí i és una experiència molt bonica perquè a part aprens l'anglès, parles en diferents cultures. I'm very excited about the project. Estic molt motivada amb el projecte i amb conèixer gent nova. Tothom és molt amable aquí a Espanya. Els joves estem interessats en l'ecosistema, tot i que no ho sembli, i ens agrada aprendre'n coses. La primera parada ha estat Tarragona, però durant l'any vinent diversos alumnes de tercer d'ESO visitaran els altres instituts implicats per dur-hi a terme activitats culturals similars.